La història recent de la ciutat de Terrassa condensada en un cap de setmana. Això és la Fira Modernista, que aquest any arriba a la 15a edició i que se celebra entre el 12 i el 14 de maig. La indústria, el moviment obrer, la cultura i les arts del 1900 van ser una època clau que va configurar la identitat de la ciutat, però també de Catalunya. Per aquest motiu, Santiago Rusiñol i la seva ciutat natal formaran part d'aquesta gran festa del modernisme que se celebra a Terrassa, però s'uneix amb Sitges i amb la resta del país. Vull destacar que en aquesta 15a edició de la Fira Modernista de Terrassa, Sitges serà la ciutat convidada. El fil conductor d'aquest agermanament modernista és la figura de Santiago Rusiñol, un personatge fonamental per entendre la cultura catalana a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Rusiñol no era només un senyor de Sitges, igual que la Terrassa del modernisme no és només terrassenca, estem construint i estem redescobrint un relat de país en el qual el modernisme no és una suma de fenòmens locals, sinó alguna cosa més, és un moviment artístic i cultural paral·lel a la industrialització que expressa l'ànima i expressa la identitat de Catalunya. En aquesta ocasió s'han programat més de 320 activitats, més de 470 passis, 120 rutes guiades i 10 edificis obriran les seves portes als visitants. 82 entitats hi participen i 24 ciutats i entitats hi estan presents. El COI és la primera de fora de Catalunya. Entre les novetats, un trenet que farà la ruta de la llana, un pícnic modernista, visita comentada a la teulada de la Masia Freixa que estrena el color blanc original i la representació de l'auca del senyor Esteve. Els floristes proposen engalanar els balcons posant-hi flors i 66 bars i restaurants oferten 105 propostes gastronòmiques diferents, entre menús, vermuts, esmorzars i berenars modernistes. En aquestes 15 edicions, la fira ha construït un relat i s'ha consolidat com un dels majors èxits pel que fa al turisme, la cultura i la promoció econòmica que atrau milers de visitants. El pressupost és de 125.000 euros, la mateixa partida que el 2016.